Verneta. Dins el bosc, Verneta, vivia un follet anomenat Corneta. Portava un curiós barret punxegut d'un costat amb nombroses campanetes. Tenia un nas en forma de tiragoixó, orelles punxegudes i dues petites banyes. Sempre estic sol i trist. La gent fuig en veure'm, deia. Bé, em transformaré en ca per tal de no ser reconegut. S'apropà del rentador del poble on eren les bugaderes. Oh, faré números de màgia amb la cendra per fer-les riure. Però la volcà sobre els llençols, que ja eren nets. Aleshores, les bugaderes s'enfadaren i li llançaren aigua a la cara. En Corneta, molt contrariat, se n'anà cap a l'establia. Quina bona flaire! Aquesta llet és deliciosa! I la crema? Boníssima! Ja havia engolit un cubell sencer quan els pastors s'adonaren de la seva presència i el foragitaren a cops de bastó. Més i més decebut, pensà, provaré amb els infants que sempre són curiosos i alegres. Així fou com es transformà de nou en un follet i se n'anà a escola. En Corneta, saltant sobre els bancs, va fer caure els estots. Que entretingut, deia tot rient. Que divertit, deien els infants. És així que van descobrir que el follet no era dolent. Només volia fer-se amics. Tots plegats van decidir que en Corneta hauria pogut fer les seves facècies, però sols en temps de carnaval. Des d'aquell dia, la gent del vilatge no tingueren més por del follet i el convidaren a les festes majors. Sovint, per divertir-se, la mainada va jugar amb en Corneta en els boscos. Comenius Reggio 2011-2013, porté par la région autonome de la Vallée d'Aoste, Italie, et la mairie du Vigan, France. Projet des contes dans nos langues, du bilinguisme au plurilinguisme.